Hola, què tal? Ho sento, tinc pressa que he de marxar, que he quedat amb unes noies que estem fent un projecte i hem d'anar cap a l'edifici de la 11. Mira, just em truquen. Adeu! Vale, molt bé, Marina, doncs ens veiem a plaça Espanya, que la Júlia ens espera. Vinga, fins ara. Adéu. Afiliats a l'Esport és un projecte que ha nascut amb la voluntat de donar a conèixer els diferents esports que practiquen les persones amb qualsevol tipus de discapacitat. I no només això, sinó que volem que cadascun de vosaltres pugui viure aquesta experiència de la millor manera possible. Per aquest motiu, nosaltres tres ens convertirem en els vostres ulls. Els esports que us presentarem poden ser adaptats a cada tipus de discapacitat o creats específicament per a aquestes persones.